passen 2, i ne passen 3, i ne passen 4, i vostè té una situació familiar la que siga, però vostè no està sola. Vostè té un regidor d'Hisenda, vostè té un regidor de Procasa, vostè té un portaveu que quan li interessa sí que dispara molt agudament. Jo sé que vostè té la seva situació, molt bé, però és que arriba un punt en què descobrir què ha passat en dues factures o en una factura de 27.000 euros, que és simplement agarrar el telèfon i dir i aquesta factura de 27.000 euros que està presentada el mes de desembre, a què se deu? I en una conversa d'un quart d'hora està resolt. Jo no vaig a dir res més. Segon lloc, si dubtar del tema dels beneficis en Procasa, que n'hi ha una part per un import d'uns 21.000 euros que no són reals, això no és res més, ja ho vaig dir una junta de Procasa. No se pot fer una retenció o un algo per a no distribuir aquests 21.000 euros i vostès s'empenyen el pressupost en mantindre-ho, doncs molt bé. Però jo no crec que n'hi hagi que ho fem perquè nosaltres, des del nostre posicionament de regidors, actuem com actuem. Que vostè està ofensant el diari, jo també estic ofensant molts mitjans de comunicació perquè me cobren per així, perquè mos cobren, i evidentment no, perdó, perquè pretenen cobrar per aquells camp. I sí. I hi ha una diferència, si no parlem, com que nosaltres no ens anunciem en agendes culturals o en altres coses, ells no tenen la deferència en nosaltres de vindre a fer-nos entrevistes, però ens diuen, voleu que anem a fer-nos una entrevista? Ens teniu que pagar la producció i nosaltres ens entrem i diguem a la pròxima, i no hi ha hagut pròxima en 3 anys. Si no eixim en Rivera Televisió, no eixirem i no passa res. Que curiós que a vostès sí que els donen l'oportunitat de defendre's i a nosaltres no ens criden per a demanar-nos una explicació o què és el que ha passat, però no passa res, ho assumim també, perquè cada un així navega i pelea contra els seus elements. I jo li dic, això va en el sueldo. Si vostès creuen que els 21.000 euros tenen una fàcil explicació, un dels 10 que es posa a averiguar-ho i no s'enfaden, que no passa res. Si estem equivocats, ens l'envainarem i tragarem. I si és un error de gestió seu, tindran que assumir la responsabilitat, perquè el que no pot ser és sentir com en gerent diu, jo això ho he fet perquè me ho han manat. I a ningú li cauen les pulseres, ni els pendientes, ni res. Ens quedem tan amples i ningú se sorprèn. Això en un país normal hauria de causar no solament sorpresa, sinó indignació. Però així ens dona exactament igual i ja ho esclarirem. No ens indignem tan fàcilment. Indignem-nos per les coses que són motiu d'indignació. I si hi ha responsabilitat, no passa res, s'assumeix, i en aquest cas jo crec que vostès la tenen. L'assumeixen i en pau i a seguir, i ja està. Però li recorde que estem parlant del pressupost i vostè ho contestar avui al tema de Procasa. Jo estic per això. Evidentment, però vostè no ha entrat en els motius que jo dic, vostè s'ha anat a parlar de les històries de la premsa i de la meva, com ha dit, que és indigne, que jo no he calculat bé en aquests moments què és el que he fet i a parlar de lamentables i deplorables, referint-se a les meves manifestacions o a la nova actitud. Senyor, el pressupost ha estat el senyor Ximo Roses, perquè és la persona que ha efectuat, ha manejat, tots han estudiat, però el que està, l'autor del pressupost, de companyia dels tècnics, és el consellal, el regidor que porta aquest tema. Així ha parlat el senyor Carles Albert, perquè ha tocat el tema del pressupost, jo no li ha dit res, únicament ha intervengut. Quan ella ha tocat el tema de Procasa, li ha agraït el to, perquè estava parlant de un to moderat, més que vot de la que en contra, que és el que ella ho té, però sí que li ha dit que ens han ficat les piles ràpidament perquè a mi me pareixia que era d'interès municipal i d'interès per a l'empresa de Procasa i per a claritat i la contestat de Xina. I que des del dimecres van tardar 4 dies en conformar un consell d'administració que no és tan fàcil, perquè potser hi ha persones en aquestes fetges que no estan totes ahí darrere del cantó. I el dimarts se va fer la reunió. I quan ja has començat a parlar del pressupost, i diu que no votarà per això i per l'altre, jo m'ha callat. Únicament he intervingut quan vostè ha tocat el tema Procasa, perquè volia dir-li, i quan vostè diu, és que jo no m'he de quedar tranquil, jo tampoc, però quan jo sento que el senyor Martí ha dit i diu, a mi m'ho ha manat i no puc dir qui és. Inicialment jo m'havia agradat votar, això que m'he dit Superman, no m'ha veritat, però l'ha vist. Si m'havia
tirar-me com Superman, perquè jo no sé qui li va manar. I donava la impressió de que era jo, però dic, Dios mío, a veure si jo, diguem-li en públic a este home, en el públic és molta gent, li faig, o és un error d'ell. I jo volia aclarir-ho, com estic fent-ho ara, d'una forma normal. Entonces, jo estic segura que ningú ha fet això d'una forma dolosa o d'una forma, en una manera, com vostè ha dit al principi, que ningú està clavant la mà on no toca. Vale. Però probablement sí que ha clavat la pluma i ha fet una intervenció indeguda per aclarir un tema administratiu, per fer-ho malament, sense avisar a qui corresponia, no dir-ho. I entonces això s'ha pensat que era una bona solució. I a millor n'hi ha solucions que tenen que ser de Xina, però se deuen explicar, se deuen preguntar a aquells que coneixen un poc millor que al millor jo, o que inclús vostè, o qualsevol el procediment. I simplement el que demanava és això, que després n'hi ha fallos o qüestions a millorar, naturalment que sí. I jo no he volgut respondre en el diari, en el comunicat, perquè volia estar absolutament segura que el que dia no anava a passar-me, i com li ha dit a la senyora Gratell, tinc que tornar-me a revisar els papers o el que m'havia pronunciat, volia estar ben assessora per tècnics municipals i en la voluntat màxima d'aclarir-ho, màxima, perquè crec que ahir no n'hi ha més que una clavada de pata administrativa, comptable o com vulgueu dir-li, que s'ha fet aixina creient que era el millor, i en aquest cas no és el millor. Però és una qüestió que jo penso que té solució, no és algo que s'ha quedat para la eternidad, y ya está simplemente dejado. Señora Caracol, vostè havia de demanar... Disculpe, és que fa molt de rato que demano la paraula. És que estic en el primer torn, Jo no sé, si no dic el contrari, mire, senyora Pami i senyora Caracol, vostès estaran així o no, o sí, o jo què sé, un any, 100 anys, o anys que sigui. I duden que l'alcalde o alcaldessa que presenta on estic jo siga igual de permissiu que soc jo en els temps. És difícil, perquè dius, mire, tinc el seu telèfon que està tancat, l'altre que no tinc res. Ara li dic que no sé, jo tinc així, sí, Anna Calandayud, Ja, però és que totalment és el primer torn, no sé jo. És que el primer torn jo no parlar.